podeu comprovar, ens trobem a la visita d'obres de l'urbanització del carrer Rellinars. Aquest carrer és un vial de comunicació entre els barris de la Plana i de Can Prat i de Sant Llorenç dels Pins i Can Solà del Racó. Actualment, com podem comprovar, les obres van a molt bon ritme, ja s'estan acabant totes les voreres i ja es troben en la fase ja de pavimentació. Donat que les obres d'urbanització del carrer Rellinars van a bon ritme, tenim previst el seu acabament durant la primera quinzena de novembre. Bé, podem remarcar que la complexitat tècnica d'aquesta obra rau principalment en el mur d'escullera que s'ha construït per guanyar amplada i per poder executar tant el vial com les voreres. A partir d'aquí s'ha hagut de parlar també amb agents implicats com és l'Agència Catalana de l'Aigua, donat que ens trobem al costat d'un torrent, per poder executar aquest mur i garantir l'estabilitat d'aquest carrer. Aquest carrer és d'una gran importància no només pel veïnat que rebrà un carrer acabat amb tots els serveis, amb l'aigua, les canalitzacions d'aigua, com dèiem, la llum i el gas, sinó que a més és una reivindicació veïnal perquè, com deia, uneix dos barris. Pot unir el barri de la Plana amb el centre i el barri de Can Solà del Racó i el mateix barri de Sant Llorenç dels Pins, que és on ens trobem ara mateix.